Trinxat de la Cerdanya, raclet. Joan, hem d'agafar aquest menú. Mira, pasta. Jo... Ai, no sé. Regnai, t'has menjat? Això és regnai. Doncs jo... Anem al de Can Urià, eh? On anem? A quin bar anem? Aquí, al punto de la casa. No, però que et posis a caminar, tindràs calor, eh? Això on? A Cantàbria, perquè te les mengis. Per Nadal, els animals, pobrets. Aquella carn blanca, blanca. Sí. Això de les maquinetes, realment... M'estan sortint totes sense el color normal. Ves, va! La vegada que deus caure, no? Perquè, clar... Que ja ho sé, home, t'ho dic en broma. No en tato, eh? Figa seca. Va. El más guapo de las tribus, tú. Va a desaparecer dos pelicans y guerrillas. La part del xoc.
le va a mandar esto a la María Forga, que se llama María del Payó. Que no sabía nadie por qué. Nadie me lo puso. A ver. Si són 7 quilòmetres... Sí, senyor. Déu-n'hi-do. Ha sido muy divertido. Nas. Vine cap aquí. Espera, que han tirat un allò. Ja veuràs. Guapos, tios, buenos. El capellà també és maco, eh? No, no. Com que no? Ara jo. Espera. Ah, posa-t'hi tu. Va. Vinga, va. Vine tu vos, va. Espera, que faig un d'allò. El d'allò, del d'allò. El d'allò, del d'allò.